Hola, anem a fer l'explicació de les respostes de les preguntes de l'examen de la Pau de Valencià 2014 de juliol. L'opció A és el text que comença amb "Era una nit preciosa, serena". Aquest és el text, però recorda que al PDF el podeu veure molt més clarament, així que passem a resoldre directament les preguntes. En primer lloc, la part de comprensió del text, hem de determinar quin és el tema i les parts. Estos són els possibles temes que podríem haver identificat. La necessitat s'imposa per damunt de la por i de les normes, la crueltat, la repressió, la pobresa i la necessitat de robar, la intolerància religiosa. Vaja, qualsevol d'estos suposa que l'haureu tret. Quant a les parts, dividim el text en tres parts i ho he redactat d'esta forma. El text es divideix en tres parts. En primer lloc, trobem la presentació, línia 1 i 2, en què es planteja el marc general de l'acció amb una descripció del context físic, la nit serena, el cel. En segon lloc, hi ha el nus, que al seu torn es divideix en dues parts. D'una banda, la que focalitza la història en les sensacions negatives del cos penjat, la descripció que va fent-se més concreta, línies 3 a 14, i d'una altra, la que se centra en les sensacions positives, descobreix l'arracada i explica la temptació, línies 15 i 23. En tercer lloc, el desenllaç, línies 24 i 27, en el qual el personatge pren la decisió. Aquesta concreció de les línies, doncs, podeu haver-la fet molt més específica. Jo no he volgut allargar-me més per fer una resposta bastant sintètica. Quant al resum, esta és la meva proposta. Una nit tranquil·la, el protagonista es troba un home penjat a la plaça. Posteriorment, descobriria la identitat del mort, el qual descriu amb minuciositat, fixant-se en la netedat de les mans i relacionant-ho amb la seva religió. Descriu també com s'ha intentat mitigar la pudor del lloc. Llavors descobreix que el condemnat duu una arracada i pensa furtar-la, malgrat el temor que sent. Com sempre dic que el resum és una resposta bastant oberta. Aleshores no significa que este siga perfecte ni que el que hagueu fet vosaltres estiga malament. Senzillament es tracta d'identificar les idees principals del text per poder sintetitzar-lo. Quant als recursos expressius, la meva resposta o l'explicació que ara donaré se centra sobretot en figures retòriques. Els recursos expressius són molt, molt amplis i el que hem de fer ací senzillament és dir com sabem que el text és literari i això es fa mitjançant l'ús de certs recursos. Jo n'he identificat alguns, però n'hi ha molts més, d'acord? Dic així, com que es tracta d'un text literari, fonamentalment narratiu i descriptiu, es troba farcit de recursos expressius. Hi ha una adjectivació variada i rica. El que vull dir amb això és que l'ús ingent d'adjectius és típicament literari, sobretot en les descripcions, com és el cas. Per recrear les escenes i per generar sensacions en el lector, com es veu a tot el primer paràgraf i arreu del text. Els ulls desencaixats, el cabell llarg i untuós, línies 8-9, cos corrupte, línia 13, etc. Hi ha moltíssims adjectius en tot el text. Això és clarament un recurs expressiu. L'altre, s'hi inclou l'ús d'expressions metafòriques, metàfores, d'acord? Com la lluna majestuosa navegava plena pels confins del cel, l'olor del peix esmenjat la que deixava anar el cos del condemnat, i així com metàfores, també hi ha comparacions, com el feia bambolejar com una síndria és un meló d'aigua, i vaig sentir un soroll estrany, com un gemec llunyà. Aquestes són les principals, d'acord? La quantitat gran d'adjectius, les metàfores i comparacions, que està pleníssim el text, i ara he trobat algunes altres figures que, vaja, són més puntuals, però per a centrar-nos en les figures retòriques que té el text, doncs he destacat aquestes. N'hi ha d'altres també. Així mateix, trobem, entre d'altres, figures com l'etopeia, o descripció dels trets físics, és el mateix, del lladre al segon paràgraf. També la hipèrbole o exageració, els meus ulls es van desullar, línia 20, o la personificació, el meu pobre fetge es va contentar, o el ventre em cantava incòmode. N'haureu trobat d'altres, seguríssim. Veus del discurs. Hi ha la veu del narrador, intern, que presenta l'acció en primera persona, Puig és el protagonista, és a dir, no és un narrador extern, no és un narrador en tercera persona, sinó en primera, i podem exemplificar-ho amb algun verb dels que utilitza en el text.
Aquest narrador, de manera indirecta, presenta també els seus propis pensaments, dubtes, temors, invocacions a Déu, etc. És a dir, durant tota la narració no només conta la història i no només fa la descripció, sinó que eixa narració i eixa descripció està plena de la subjectivitat del narrador, d'acord? Llavors ahir està deixant veure la seva veu de forma indirecta també. I de manera directa ho fa al final del text, en el fragment que està entre cometes. Pot ser que també hàgiu trobat el vos, el de l'exemple no sé com dir-vos. Bé, doncs això podríem comentar-ho dient que fa al·lusió al narratari. El narratari és la veu a la qual s'adreça. Però vaja, que si no ho heu comentat, cap problema, perquè aquí el narratari en realitat no diu res. Passem a l'anàlisi lingüística. La pregunta de pronúncia, ganes de, això és sonora, perquè la que va després, que és la de, és sonora també. La segona, vaig veure, també sonora. Sempre que vaig a final de paraula pensem en la fonètica sintàctica, és a dir, el que va després és el que afecta al que va davant. Com que la V és sonora, doncs la G de vaig també ho és. Portava, tancada, i és clarament tancada perquè és àtona, d'acord? Portava, la vocal tònica és la A, portava. Llavors, totes les altres són àtones i les àtones sempre són tancades. Finalment descobert, la E és oberta i ho podem saber, per exemple, perquè va davant d'una R seguida de consonant. La segona pregunta és de connectors. Habitualment aquesta pregunta no ix a l'examen de la Pau, però vaja, en aquest examen sí que estava. És ben senzilla, senzillament heu de substituir un connector per un altre que significa el mateix. Per exemple, però podríem haver dit ara bé, no obstant això no obstant, tanmateix. Són connectors que signifiquen el mateix, sinònims. Encara que, tot i que, malgrat que, per què, a fi que, per tal que, tanmateix, a pesar d'això, no obstant això no obstant, però potser tingueu altres propostes i també siguin correctes. Si teniu algun dubte, doncs consulteu, pregunteu sense problema. I finalment, el lèxic i semàntica. Assabentir és del verb assabentar-se. Significa adquirir coneixement d'una notícia, és a dir, saber, conèixer, no? I en el text podem canviar-ho per sabir, fui sabedor, vaig ser sabedor, haguem dit nosaltres, d'acord? Sobtar significa quelcom, és a dir, alguna cosa que s'esdevé bruscament, d'improvís, sorprendre algú, d'acord? Doncs sobtar un sinònim pot ser sorprendre, estranyar, agafar o prendre per sorpresa. Anem acabant. Mitigar, fer menys viu, esmortir o esmorteir també, reduir, dissimular, amagar, ocultar, rebaixar. Vaja, fer menys, d'acord? I l'última, deixar anar. Doncs produir, fer que surta un efecte, emanar, produir, amollar, soltar, d'acord? I això és tot. Espero que hagi quedat aclarit i si no ja sabeu, pregunteu.